1971, el 2004, el 2009, campió de la Copa del Món de Clubs el 2006, campió de la Copa de la Ludo, bols en l'aire, Jeppy Forer! Continua la bola en possessió del conjunt lleidatà. Ara és Sergi, ara és Jeppy Selva, per Sergi Duc, Duc, gol! Doncs per intentar despistar el jugador portuguès, Nuno Paiva a la bola, Nuno Paiva, Nuno Paiva, gol! Nuno Paiva! L'àrbitre que aixecarà el seu braç esquerre, aquí el tenim, Muglia, gol! Muglia, gol! Fa el gest al públic, això ha estat molt lleig. Braç en l'aire de l'àrbitre, ha aturat Oriol Vives, ha llançat fora! Seria Oriol Codony, també amb el seu cerimonial. Braç en l'aire de Guilherme, ature Oriol Codony. Badia, llançament, rebutge, concretament Escucato. Ara atenció, gol! Gol d'Escucato! Mare meva, mare meva, mare meva! Com es complica aquest... Talle, Jeppy Selva, Jeppy Perduc, Duc, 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 no ha pogut, atenció, gol! De Oriol Vives! Gol! Jugant per Folguera, Folguera busca la possibilitat de llançar, 5 segons, llança, no hi ha opció, res més, ens anem a la pròrroga, final del partit. Aquest sí que està en un nivell altíssim aquesta temporada, com es deia abans, a l'igual que Sergi Folguera. Gol! Gol! Oriol Vives! Bullying. I la bola que se l'emporta, Jeppy Selva. Jeppy que se'n va, obstaculitzat per Muglia, continua Jeppy Selva, continua Jeppy... Gol! Gol! De Oriol Vives! Gol de Oriol Vives! Escucato, a la porteria Oriol Codony. Vinga, Oriol, som-hi! Atura! Atura el porter del Finques! Paiva! Gol! Gol! De Nuno! La falta directa que llançarà Sergi Duc. Va a la bola, va a la bola, va a la bola. Gol! De Sergi Folguera! Escenari on es juga, doncs hi ha equips italians, hi ha equips francesos, hi ha equips catalans, hi ha un equip portuguès, el Braga, ja ho veurem. No sabem el resultat de l'Igualada encara en aquest moment. Atenció a Paiva, aguanta la bola. Badia, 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 Badia. Gol! Gol de Jordi Badia. Victòria final pel conjunt lleidatà. Oriol Vives, que aplaudeix al públic. Ai, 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 quina por que em fa. Ai, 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 quina por que em fa aquestes salutacions d'Oriol Vives. Final! Final! Final del partit, final, resultat final, 8-2, resultat.